Tenim aquí Carles Puyol, que està molt vinculat en aquests projectes. El 2016 vam inaugurar el de la Pobla. De moment està funcionant a les mil meravelles, el de la Pobla, no? Sí. Bueno, avui és el meu debut com a patró de la Fundació, i crec que no podia escollir millor lloc aquí a Roquetes. M'han rebut millor o gairebé més i millor que a la Pobla, i estic molt content d'estar aquí perquè inaugurem un altre que són preciosos i ajuden molt els nens a practicar esport, i també perquè tinc aquí un molt bon amic i una persona que a tots els culers ens va ajudar molt al seu moment. Jo crec que no sol els seguidors del Barça, sinó els amants del futbol, era un plaer veure'l jugar, i per mi ha sigut un honor jugar amb ell, i mai li estarem prou agraïts de tot el que ens va donar, i molt content de que estigui aquí recolzant aquest proyecto. Ronnie, muchas gracias por estar aquí con nosotros. Bueno, cuando se habla de Brasil, cuando se habla del fútbol, un fútbol que se practica, por desgracia, a veces en situaciones o en zonas un tanto desfavorecidas, al ver estos campos, al ver estas instalaciones, supongo que de pequeño te hubiese gustado también, ¿no? Poder contar con este tipo de proyectos. Sin duda. Buenas tardes a todos. Un placer estar aquí. Gracias a la Fundación Cruyff por la invitación, a toda la familia, al pueblo, entonces el Barça. Y bueno, es verdad, en Brasil jugamos mucho en la calle, en campos que no tienen muchas condiciones. Y mirar un espectáculo como este, una cancha así, da la gana de volver a ser niño para poder jugar así. Entonces, solo felicitar, decir que es un proyecto muy lindo y que la gente disfrute. Què és el millor de jugar en equip? Bueno, al final és ser conscient de que un sol no pot guanyar i que necessites els teus companys, i quan tu estàs bé tens que donar la mà a un que potser estigui pitjor, i saber que al moment que tu tinguis problemes tens uns altres companys que t'ajudaran i faran que tot surti endavant. Què vas sentir al primer partit amb el Barça? No hi ha preguntes pel Ronnie, a mi em teniu més a prop, Per mi va ser un somni fer realitat. Des de molt petit soc del Barça, he viscut amb molta intensitat els partits, del futbol, de les seccions. Quan el Barça perdia, marxava a dormir sense sopar, plorant, i poder jugar ja a la cantera del Barça per mi era com un somni. Imagina't arribar al primer equip i després tot el que he pogut viure i guanyar títols amb l'equip que porto al cor, per mi ha sigut fer un somni realitat. Us va costar molt arribar a ser jugadors professionals? Bona aquesta. Sí, va costar molt ser jugador professional. Jo vaig ràpid, a mi més que el Ronnie. Sí, sueño desde niño. Siempre soñaba en un día llegar a ser jugador profesional. Entonces, realización de un sueño. Y el fútbol me ha hecho el hombre más feliz del mundo. Entonces, soy un hombre realizado. Moltes gràcies.